El dijous 5 de gener també arriben els Reis Mags a la floresta, però aquest any amb una novetat. Es tracta de dues reines magues i un rei mag. I per explicar-nos com funcionarà aquest any la cavalcada de la floresta, avui a ens acompanyen dos dels seus organitzadors, el Manel i la Maria del Sangre Cultural. Benvinguts els dos. Bon dia. Hola, bon dia. Com hem dit, aquest any a la floresta és una cavalcada molt especial. Tenim un rei mag i dues reines magues, no? Uh -huh. Per què això? Mm bueno, això ens ho hem fet saber d'Orient. Nosaltres com a entitat del Sangla Cultural, cada any eh, mantenim correu amb eh, Reis Mags d'Orient i aquest any ens ha arribat una carta dient que serà així, que vindrà una Baltasar, una Melchor i un Gaspar. Per tant, imagino que ja ho deveu tenir tot a punt, no, Maria? Perquè sí. arribin a aquestes dues reines magues i aquest rei mag. Tot a punt. Tot a punt, no? Estem impacients de que ja vinguin i que i, I, que, I que facin el que han de fer. Sí, que facin la seva feina, no? Sí. Com també s'ha fet tots els anys. No? Sí. Perquè uh, s'ha parlat molt, eh, de, de, de que aquesta notificació que us ha arribat aquí a Sant Cugat, aquest, de, de aquesta notificació real que diu seran un rei i dues reines. Vosaltres uh -huh. com viviu vosaltres? A que la gent no en parli. Bueno, a veure, nosaltres hem rebut la notícia no la mateixa sorpresa que tothom. L'únic que creiem que se li està donant més morbo i més de bombo del que hauria de tindre. Vull dir, si des de l'Orient ho han decidit així, ells sabran perfectament, són professionals en aquest tema, porten cada any fent-ho des de fa més de 2.000 anys, amb el que, quan bueno, nosaltres confiem plenament en ells, o sigui, com a organització. Creieu que uh, això farà que comenci a canviar en altres districtes o ciutats? És a dir, ja no és el primer cop que veiem reines magues en altres... Aquí a Sant Cugat sí, però en altres ciutats se n'anen veient. Uh, ara arriben a, a la floresta, no? Uh, a poc a poc es aniran normalitzant? No soc ni rei ni mag, però, <laughs> home, suposo que aquests canvis no es produeixen d'una manera, perquè sí, ni, ni sola, no? Vull dir, si des d'Orient així ho creuen, suposo que a poc a poc aniran esparcint aquest nou missatge que tinguin que fer. A més, ja sabeu que, que som mags, eh? llavors tenen, adopten múltiples formes i també es multipliquen i poden estar a totes les llars, no? Així són, o sigui, hi ha Reis Max que venen en tren, hi ha Reis Max que venen en helicòpter, hi ha Reis Max... Mags... El que sí que els Reis Max són Max, i com a Max poden estar tot arreu al mateix temps, poden vindre volant, poden vindre caminant, poden fer quasi el que volen. I per això són Max mags... i són savis. I per això porten regals a tots els nens, eh? Tant s'hagi portat bé com malament. Ah, és veritat, i a més saben perfectament qui s'ha portat bé i qui s'ha portat malament. Sí, ho veuen tot, eh? Des d'Orient. De, de com hem dit, aquí a la floresta, com arriben aquests reis? Arribaran també amb tren aquest any? Amb tren, sí, sí. Estem veient aquí imatges de, de l'any passat, arriben amb, amb els ferrocarrils. A quina no hora arriben? A les 5 i quart arriben a l'estació. A l'estació de la floresta i a partir d'aquí comença aquesta cavalcada, sí. no? Que anirà pels diferents carrers? Sí. I acabarà on? Acabarà el casino a les 7 i mitja, que allà és on, on, on estaran i re, rebran les, les cartes, les nois i nenes, bueno. sí. i, i, i bé. Sí, el Manel està aquí xivant, és una cosa que això ens agrada molt, eh? després de donar les cartes i de passar fred. I de si no, una, una, recompensa, no? I hi haurà xocolata de feta i coca per tothom, a càrrec de l'empada de fresca. És a dir, donen la carta, els nens veuen els reis, una bona xocolatada i directes a dormir. No? Exacte perquè els sí, sí. se n'han d'anar a dormir d'hora tots els nens aquell dia, eh? Si no, els reis no poden fer la seva feina com, com toca, no? A més, aquest any, eh, tema carmels, també és un dels clàssics de tota cavalcada. A eh, la floresta, a més, amb una novetat, heu decidit menys carmels, no? Bueno, la raó és molt senzilla. O sigui, cada any queda dos setmanes més tard a la cabalgada una catifa de sucre, saps? Uh -huh. <laughs> per tots els carrers de, de tot arreu. I, I a part hem tingut sempre una mica d'excedent. Doncs intentar ajustar-nos una miqueta, que no quedi tot de sucre pel terra després, no? Tots els carmelets que queden per all. I... i bueno no cal potser tants carmels. Vull dir, i, i aprofitar una mica l'excedent que tenim d'altres anys també. Aquest any, quants carmels concretament es repartiran? Doncs crec que en total pugen a 700 quilos, o sigui, agafant el que teníem sí, més el que sí, tindrem, sí. pujaran en total de 700 quilos. Déu n'hi que s'aniran repartint. Quantes carrosses tindrem aquest any, també? Uh, això no ho sabem fins al mateix dia. El mateix dia és el dia que es tanca, no? Que està... Sí. Tenim garantitzada una carrossa per rei, això sí. Una, una, una carrossa per l'Estel, que ens ha de guiar per als carrers on hem de passar, com ha de ser. I després eh, hi ha una sèrie de cotxes extra que asseguren, bueno, doncs, eh, per davant, per darrere, saps que es poden apuntar a la fila de darrere i que poden ajudar a tirar carmels, a donar la benvinguda als reis, acompanyar aquests reis mags. No? Sí. Tornant a aquest recorregut, per tots aquells nens i nenes de la floresta que ens estiguin veient, que tinguin moltes ganes que rellevi aquest dia, que porten tot l'any eh, esperant, que, que són molts dies i moltes nits, uh, si volen veure'l pels carrers, per quins carrers passaran? Així, alguns principals, si m'ho podeu dir, alguns, perquè sortiran des de l'estació de, de la floresta, i quin serà més o menys el recorregut que faran? Home, vista la geografia de la floresta, jo recomano, recomano començar la cavalgada des que arriben els reis per no perdre'ls. Perquè la floresta en aquest, en aquest, geogràfic és especial. I costaria una mica de trobar-los i intentar-los interceptar en qualsevol moment. Però bueno, eh, nosaltres estem segurs de que no només gent de la floresta, gent de fora de la floresta, els agradarà poder veure la cavalgada de la floresta. Els convidem a que vinguin a veure la cavalgada de la floresta, sobretot els nens i nenes de Sant Cugat i més enllà. Són una cavalgada molt especial i que li estem posant moltes ganes i molta energia que funcioni molt bé. Ah, estem veient aquí imatges de l'any passat. Quan vosaltres les veieu, què sentiu? Perquè, clar, esteu organitzant vosaltres l'arribada d'aquest Reis Mags. Ah, clar, imagino que és estona, molt temps de feina, molts dies de feina. Com veieu les imatges, què sentiu? A part d'emoció, crec, no? Eh, sí. sí, una no? mica, sí, sí. I això són imatges de, de l'any passat amb tot aquestes, amb els nens i nenes, mira, amb els carmels, eh? Sí, sí, sí. I normes de seguretat, eh? quan parlem de cavalcada és important sempre precisar el tema de, de seguretat. Quines recomanacions feu vosaltres? La recomanació que fem és, de, de sobretot, sobretot, de participació ciutadana, de la col·laboració dels mateixos veïns i veïnes que ajuden a que no calgui prendre mesures massa dràstiques no? a l'hora de prendre tindrà certa seguretat, no? que els mateixos veïns i veïnes agafin els seus nens, s'assegurin que els tinguin vigilats, no? eh, que si a qualsevol veí es pot ajudar ficant un reflectant del cotxe i fent una mica de control per allà, benvingut sigui, o sigui, per voluntaris no, no ens sobren. És dir, a la floresta sempre el voluntariat, no? A ah, la floresta el voluntariat per sort és molt sempre, fort. Sempre, sempre sí, sí. és allà. Uh, Maria, Manel, ja s'acosten els Reis Mancs, a totes aquelles persones, nens i nenes, deia el Manel, convidem a tots els nens, no tan sols de la floresta, sinó a tot Sant Cugat o a altres pobles, no? Que vulguin venir a veure aquesta cavalcada uh, especial a la floresta. Uh, per què han de venir? Per què és especial la cavalcada a la floresta? Bueno, una d'elles és per aquest recolzament popular que dèiem, no? que és molt, molt, molt popular. Vull dir, els mateixos que estem treballant per la cabalgada, no hi ha cap, pràcticament cap funcionari, no? no hi ha cap persona contractada, per dir-ho així, per ajudar, sí, sí. sinó tot és des del voluntariat. Sí, sí. Són, voluntari. Són veïns i veïnes que ho estem fent. En aquest sentit, ja la sensació no? de la cabalgada és molt, molt de poble, molt popular eh, els reis ven en transport públic, amb el que fa que sigui encara més popular <laughs> la sensació. I a més, com hi haurà reis i reines magues, com ja han dit, fa que jo crec que si encara sigui més popular, perquè bueno, si els dos, tant homes com dones, se sentiran perfectament representats en la realesa. Sí, i a més, el que ha dit la Maria, eh, importantíssim, després a les 7.30, a les 7.30 del, del vespre arriben al casino, no? on tots els nens poden donar aquestes cartes, i a més, xocolata, amb xocolata. Xocolata i coca. Xocolata i coca. S'han de restablir aquelles calories que s'han gastat després de seguir tota la rua per la floresta. Eh? I... imagino que vosaltres també menjareu una mica de xocolata i coca, no? O l'organització no... No, no, això és per tothom. Això és per tothom que vingui i t'ha la coca i la xocolata. Sí. Per tant, recordem, Maria, a les 5 i quart. 5 i quart a, a, a l'estació de la floresta. Doncs ja ho saben, si volen veure aquesta cavalcada de reis tan especial a la floresta, a les 5 i quart tenen la cita a l'estació de ferrocarrils de la floresta i començar aquest recorregut així amb aquest ambient no? més, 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 més íntim, més de poble, no? Amb, amb, tots aquests voluntaris i voluntàries que estan treballant, imagino que des de fa molt temps, no? El Sagnar Cultural des de fa 4, 4 ja, 4 o 5? Sí. 4 o 5 anys, no? 4 o 5 anys. Abans hi havia uns altres que també van treballar molt fort i abans van haver uns altres que van treballar molt fort. És una de les tradicions així antigues del barri. Doncs moltíssimes gràcies. Esperem que sigui tot un èxit. Esperem que els reis i reines magues estiguin d'allò més contents i que també facin tota la feina que han de fer aquella nit, que és, que és molt llarga. Moltes gràcies. A tu. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.